una de les necessitats quan estem treballant a Linux és tenir un editor de text per als diferents arxius de configuració. Com ben sabeu, en Linux la majoria de les configuracions en fan directament mitjançant un arxiu de text que es pot editar i guardar. Llavors, moltes vegades treballarem en entorns sense un entorn gràfic, per exemple quan estem treballant en un servidor. Llavors aquí no podrem triar cap eina gràfica, hauríem de buscar editors de text, diríem, dins del terminal. Presentarem dos. Presentarem l'editor de text més senzill que n'hi ha i després un altre que també fa servir molt. Imagineu, per exemple, jo tinc aquí un arxiu que és el 01 Network Manager All, que és l'arxiu que configura tot el tema de la xarxa. Imagineu que pel que sigui jo volgués editar aquest arxiu. Llavors, la primera opció seria fer servir l'editor VI. Ho feiem sudo, VI i el nom de l'arxiu. Aquest editor és l'editor més senzill que n'hi ha i és el que trobareu a totes les distribucions de Linux. Ara bé, és una mica complicat o és una mica raro. Per exemple, jo amb les fletxes ara mateix, com podeu veure, em puc moure pel text, òbviament ni penseu fer servir ratolí, però si jo vull inserir qualsevol informació he de pressionar la tecla I d'Insert. Quan jo faig I, ara ja puc escriure. Veieu? I també, però no puc esborrar. Amb la tecla d'esborrar, fixeu-vos que passen coses rares. I si faig amb les fletxes, surten també lletres rares. La versió, el programa VI és tan senzill que de vegades se'n fa molt complicat. Llavors, la meva recomanació és, primer, per sortir, escape, i ara s'escriu dos punts, Q de quit i l'exclamació per dir que no guardi els canvis. Per a mi el més senzill és instal·lar vim, sudo apt install vim, que és una versió del vi una mica més completa, amb més coses. Llavors, una vegada l'has instal·lat, diríem que ja no passen tantes coses rares. Torno a fer servir, veieu, sudo vi 01, vale? Quan jo he instal·lat el vim, se fica per sobre del vi i ofereix més coses. Llavors, fixeu-vos, per començar, mostra els comentaris, es mostra d'un altre color, bueno, és una mica més interessant. Ara, quan jo faig I d'inserir, a baix diu insert i ara em deixa escriure, em deixa esborrar i em deixa moure amb les fletxes. Llavors, insisteixo, aquest programa us el trobareu a totes les versions de Linux. Per tant, pot ser interessant de conèixer. Coses importants. Primer, quan jo accedeixo em puc moure. Si vull inserir, he de pressionar la tecla I d'Insert. Ara puc escriure el que jo vulgui. I una vegada he acabat, per sortir del mode aquest d'inserció, escape, i per sortir, dos punts, i ara, per exemple, si vull sortir sense guardar, Q, exclamació, com abans, o si vull sortir guardant, dos punts, X. I llavors se guarda el contingut de l'arxiu. Aquest era el VI. De totes maneres, com sempre, si voleu més informació, és tan senzill com anar a internet i manual de l'editor VI, 1, 2, 3, hi ha 40.000 diferents. I aquí teniu, moverse por un fichero, insertar texto, cambiar texto, hacer cambios, I em diràs, per què m'ensenyes això? Insisteixo, perquè en servidors molt senzills aquest és l'editor bàsic. Un altre editor que també l'heu fet servir, el Nano. El Nano ja té una capa més, diríem una capa més, que és aquest menú que hi ha a baix, que em permet fer algunes opcions. Per exemple, la més interessant, sortir guardant, puc buscar coses, puc canviar text. Aquesta
aquest símbol de la muntanyeta és la tecla control. Per exemple, si vull buscar alguna cosa, faig control V. Aquí em diu search. Imagineu que vull buscar versió. Fico i ja m'emporta la línia on està la paraula version. Si vull sortir, control X. En aquest control X, si he fet canvis em dirà, vols guardar? O yes o no. Aquest nano també es troba a totes les distribucions de Linux i jo crec que és el que més fem servir normalment, el més senzill, el que més coses té. Important, si esteu modificant arxius sense privilegis, recordeu que heu de ficar sudo, si no accedireu, però no us deixarà guardar. Com se veia això? Recordo ls-al i aquí tinc, si recordeu, els permisos de cada arxiu. En aquest cas, fixeu-vos, recordo, els 3 primers valors, el propietari pot llegir, pot escriure i no pot executar. El propietari és root i la resta del grup o qualsevol altre usuari només poden llegir. Per tant, si no fas sudo no podràs mai escriure. Per tant, recorda, sisplau, fer sudo. Això respecte als editors de terminal. Ara, els editors gràfics. Per exemple, Ubuntu té un editor que es diu Gedit, que és aquest. Espera que faci la pantalla una mica més petita. Perdó. Ara. És un editor normal. Què té d'interessant? Que sí que és capaç d'entendre quin contingut tens i te'l pinta. Per exemple, imagina't que tu fas una pàgina web. Tu fas una pàgina web, faig ràpidament, i aquí fico el títol de la pàgina. Fixa-t'hi que aquí surt tot igual, però si jo el guardo i jo li dic que és una pàgina web, si té aquí com a extensió HTML, quan jo guardi, veieu que m'ho pinta de colors? És un gestor, és un programa per escriure que a més és capaç de traduir-me el codi o d'entendre'm el codi i llavors ja sap que això és una pàgina web i m'està pintant diferent les etiquetes diferent del contingut de la pàgina. Clar, aquest Gedit és el que ve amb Ubuntu, però clar, cada distribució, cada sabor de Linux té un programa diferent. Anem a mirar més programes que hi ha. Fixeu-vos, he trobat aquesta pàgina web. What are the default text editors in different flavors of Ubuntu? Aquí surten tots els sabors d'Ubuntu, Kubuntu, Lubuntu, Mizubuntu, Ubuntu Budgie, Ubuntu Nome, Ubuntu Kylin, Ubuntu Mate, Ubuntu Studio i Xubuntu. I aquí, fixeu-vos, Gedit, que és el mateix que té Ubuntu, també el tenim en Budgie. Per tant, si aneu al Budgie que heu instal·lat i fiqueu Gedit, podreu treballar-ho. Hi ha un altre que es diu Kate, que està en Kubuntu. Hi ha un altre que es diu LeafPad, que aquest és el de Lubuntu. Aquest és un super lleuger, aquest el faig servir jo molt. També està Mousepad, que està en Xubuntu, i Pluma, que està en Ubuntu Mate. Si tu vols instal·lar qualsevol altre d'aquests, encara que estiguis en un Windows, vols instal·lar l'editor d'un altre, és tan senzill com ficar aquí la instrucció sudo apt install, el que sigui. Clar, aquests són editors de text senzills, però més o menys potents. Quan ja te fiques a programar de veritat, t'has de descarregar ja editors de text potents. Per exemple, si vols fer pàgines web o si vols programar. Jo, per exemple, tinc aquí un que es diu Visual Studio, que, per exemple, anem a buscar. Aquest és ja
un editor de text multipropòsit i que si tu aquí pots buscar, fixeu-vos que hi ha un munt d'extensions per les diferents llenguatges que tu vulguis programar. Per exemple, si tu vols programar, imagina't, pàgines web, fiques HTML i aquí surten un munt de programetes per ajudar-te a programar, o vols programar en PHP, o vols programar en JavaScript. Aquest programa és superinteressant, o aquests programes són superinteressants no per ara, però sí pel futur, per a quan tinguis una mica més d'experiència i hagis de programar. Per què? Perquè t'interpreten el codi i t'ajuden amb les tasques del dia a dia. Molt bé, doncs això ha estat tot i gràcies.